L'escorxador de Ciutadella assumeix més del 80% dels sacrificis de bestiar de l'illa i genera cada any d'haver-se 450 tones de residus càrnics no aptes pel consum humà, els sàndags. Per estalviar costos, l'Ajuntament ha optat per enviar-los a la península per ser incinerats, pel que traurà a concurs el servei a un preu de sortida de 237.000 euros. Són 527 euros per tona, enfront dels 822 que costa cremar-los actualment a la planta de residus de Milà. És a dir, que el municipi reduirà a gairebé la meitat la despesa. El Consell veu amb bons ulls l'operació i no creu que perjudiqui les finances del Consorci de Residus de Menorca. Nosaltres seguirem fent el procés igual que el FOIM, el que passa que diàriament vindran uns camions amb unes càmeres, entenc, i s'enduran aquests residus. I després l'empresa que s'ho endugui ja els gestionarà com tingui pactat amb les empreses que compren aquest tipus de residus. Es preveu que els enviaments comencin d'aquí a un mes. A Menorca només hi ha una empresa, a Ferreries, que pot assumir el servei, tot i que el concurs és europeu. El contracte tindrà una durada de 2 anys, ja que la solució per eliminar el sàndag és provisional. L'objectiu final del Consell és construir una planta de biogàs que aprofiti aquestes restes per generar energia. En paral·lel, continuen les gestions amb Maó per unificar la gestió i les tarifes dels dos escorxadors de l'illa. Les instal·lacions de Ciutadella, molt envellides, tenen greus deficiències a les que l'Ajuntament no pot fer front.